Bon dia, benvinguts i benvingudes a la sessió de ioga d'avui. Gràcies per afegir-vos-hi. La veritat és que em fa molta il·lusió estar amb tots i totes vosaltres aquests matins. Ara esperarem un minutet. Moltes gràcies per venir, molta gent. Bueno. La sessió d'avui serà, com hem fet altres dissabtes, de 30 minuts, a 11:45 acabarem. Serà una sessió en la qual no aprofundirem molt, sinó que serà una manera de poder-nos estirar i activar el cos, ara que estem aquí a casa confinats i confinades. I tenir aquesta estoneta per nosaltres és molt bo, perquè ens ajuda molt a entrar en nosaltres mateixos i activar el cos i després preparar-nos. Moltes gràcies, hola Núria, benvinguda, fa molta il·lusió que estiguis, i tota la resta, gràcies. Doncs ens activem i després així també podem seguir amb millors ganes tota la resta de programes que us proposa Claror a través de Claror a casa. Per fer aquesta sessió us demano sobretot si podeu tenir alguna cosa per no tenir fred, o sigui, si teniu estoneta de ioga millor, d'acord? Si no, jo em poso dues de creuades perquè em va millor, perquè pugueu veure les diferents postures, però vosaltres amb una n'hi ha prou, i si no teniu estoneta de ioga, doncs una tovallola, qualsevol cosa que faci que no tingueu fred, d'acord? El fred és molt important en el ioga perquè no sempre estem molt actius, de vegades sí que ho estem, de vegades ho estem molt d'actius, però de vegades necessitem tranquil·litat i estar calmats, i és molt fàcil agafar fred, per això és molt important. Jo ara mateix porto una jaqueta que me la trauré conforme vagi passant la sessió, però també una manta, com veieu la tinc aquí preparada per després, d'acord? I també és important poder seure de manera que tingui l'esquena recta. Si jo sec a terra i no sec a sobre de res, l'esquena té tendència a estar corbada. Si sec a sobre d'alguna cosa més alta, d'acord? Tinc els genolls més baixos i la meva esquena està recta. En els moments en què estic fent servir la postura, estic en una postura asseguda, com al principi amb les respiracions, és molt important que tingui l'esquena ben recta. Si sec sense res, si estic acostumada a meditar i ja sec a terra molt bé, però si tinc els genolls aquí dalt, estic encongida i estic tensa. L'important és que pugui relaxar-me completament, d'acord? Doncs ara us agraeixo moltíssim els missatges i els comentaris, però ara em fan treure'ls perquè si no, no podeu veure els que esteu amb el mòbil, d'acord? Fins ara. Molt bé. Doncs, primer de tot seiem a terra, o a la cadira, o el que tinguem, d'acord? Jo em poso això perquè m'ajuden els meus peus. I concentrem l'atenció en el cos. Respirem i cantarem un om al principi de la sessió i un altre om al final de la sessió. D'acord? Doncs, primer de tot, el que dic, respirem, ampliem els pulmons, sobretot la panxa, els pulmons, les espatlles. Exhalem. Inhalem profundament de baix a dalt. I cantem un om. Posem les mans als genolls, sentim el cos com s'eleva des del plexe solar cap a dalt, baixem les espatlles, notem l'esquena ben recta, vèrtebra sobre de vèrtebra, intentant eliminar al màxim les curves perquè quedi el màxim de recta possible l'esquena. Molt bé.
Inhalem a la base de la columna, la panxa, el pit, separem les espatlles i exhalem per la coroneta cap a dalt. Inhalem a la base, pit, espatlles, exhalem la coroneta cap a dalt. Fem cercles amb el cap, un cercle a cada costat. Un, ben ample i vibrat. A l'altre costat. A l'altre. I l'últim. Ben gran. Ara de costat a costat podem notar potser a dintre algun crec-crec, molt natural i normal, no passa res. A dalt i a baix. I en diagonal. Estirant el lateral, baixant l'espatlla del costat que estem estirant i a l'altre costat igual. Ens enfoquem ben centrats, centrades, braços a dalt. Estirem els braços amunt. Inhalem. I corbem l'esquena, exhalem. Inhalem a dalt. Tornem a exhalar endavant. Inhalem a dalt. Mà dreta al costat dret i anem cap a la dreta. Anem a dalt. I ara cap al costat esquerre. Allarguem tot el lateral del cos. Inhalem a dalt. Ara, braç dret cap enrere. Ens agafem del genoll dret amb la mà esquerra i tirem per tirar el cos cap enrere i movem el cap cap a la dreta i cap enrere. Tornem a inhalar a dalt. I a l'esquerra. Ens agafem del genoll per fer la torsió i obrir el pit cap enrere. Inhalem a dalt i anem cap endavant. Endavant, endavant, allarguem, allarguem, allarguem. Com si tinguéssim una moneda i la volguéssim anar a buscar. Estirem l'esquena. Molt bé. I tal com estem, ens posem de 4 potes, traiem el que tinguem a sota del cos, ho aprofitarem per després. Molt bé. Ens posem de 4 potes. Podem aprofitar per treure'ns els mitjons o el jersei que tinguem. Ens posem de 4 potes, apretem les mans contra el terra. D'acord? Tirem enrere, braços endavant, tot el que puguem. Allarguem l'esquena. Sentim com si la nostra esquena es desplegués com una manta sobre el nostre cos. Molt bé, tornem a 4 potes. Posem els dits dels peus a terra i aixequem les caderes amunt. Genolls plegats, el pit cap als genolls. Apretem. Les mans intenten anar ben lluny, ben lluny. Les caderes amunt i enrere. Seguim així i baixem taló dret, estirem cama dreta. Baixem taló esquerre, estirem taló cap al terra. I anem fent la bicicleta, un peu i l'altre, un i l'altre. Podem moure el cap, mira per sota de les aixelles. Molt bé, i baixem els 2 talons a terra. Anem a planxa, mirem endavant. Planxa. Genolls a terra. Peu esquerre entre les mans. Peu dret. Acosta els peus junts. Apretem les mans contra el terra. Els genolls estan lleugerament plegats. Les caderes miren amunt
i baixem el cap. Apretem les mans contra el terra per pujar caderes amunt. Respirem. Pleguem genolls, mans a les cuixes i despleguem vèrtebra a vèrtebra, l'esquena ben rodona, cap a dalt, fins que ens quedem drets completament a la part davantera de l'estoreta. Si sou molt alts, doncs més endavant. Jo no ho soc gaire, em poso més al mig. Molt bé, peus junts. Inhalem, braços amunt, mirem les mans. Exhalem, mans a terra. Inhalo, peu dret enrere, ben lluny. El més lluny que pugui. Baixo genoll a terra. Obro pit, miro amunt. D'aquí vaig a planxa. Apreto amb tota la mà, no només amb el canell. Amb el dit índex a terra. D'aquí genolls a terra. Baixo colzes. I d'aquí obro les espatlles cap enrere per tocar amb el pit a terra. Pit i barbeta. Les mans les poso al costat i ara vaig arrossegant el cos cap endavant. Obro espatlles enrere, colzes enganxats al cos, empeines a terra i pujo a cobra. D'aquí apreto amb les mans i vaig a buscar de nou gos que mira avall. Respiro. Genolls a terra. Peu dret entre les mans. I tiro endavant. Obro el pit amunt i endavant. Intento fer com un espagat entre les dues cames, entre aquesta part i aquesta, obrint amunt. Noto com el meu psoas, que són tots aquests músculs que estan aquí, s'estira. Ara, amb els dits del peu de darrere, apreto per pujar i acosto aquest peu a on tinc l'altre. I baixo el cap, estiro caderes amunt. Inhalo, braços a dalt. I exhalo. Anem a fer l'altre costat. Inhalo, braços a dalt, miro les mans. Exhalo, mans a terra. Inhalo, esquerra enrere, genoll a terra. Obro pit, miro amunt. D'aquí, mans a terra i el peu de davant vaig a planxa. Genolls a terra, colzes a terra. D'aquí recordo, obro el pit, entremig, miro endavant. Poso les mans a terra, colzes enganxats i vaig a buscar la cobra endavant. Colzes enrere i busco la cobra. D'aquí passo a gos que mira avall. D'aquí genolls a terra. Esquerra entre les mans. I ara faig el mateix d'obrir l'espagat entre genoll i genoll. Amunt i endavant. Apreto amb els dits de darrere contra el terra per acostar peu dret al costat del peu esquerre. Apreto les mans contra el terra. Inhalo amunt. Braços a dalt, miro les mans i ara exhalo. Molt bé. Anem a tornar-ho a fer una altra vegada. Inhalo, braços a dalt. Miro les mans. Exhalo, mans a terra. Inhalo, dret enrere, ben lluny, genoll a terra, obro pit, miro amunt. Mans a terra, busco planxa. Genolls a terra, colzes, obro el pit i barbeta. Recullo les mans, arrossego endavant, vaig a buscar la cobra. Colzes enganxats, talons junts. Cos que mira avall. Genolls a terra,
peu dret entre les mans, endavant. Acosto l'esquerra, peus junts, inhalo a dalt i exhalo. A la costat esquerre, l'última, inhalo amunt, exhalo mans a terra, inhalo, esquerra ben lluny, genoll a terra, obro el pit, miro amunt, mans a terra planes, busco planxa. Genolls a terra, colzes, pit i barbeta. Mans als costats i vaig a buscar la cobra endavant, colzes enganxats, talons junts, gos que mira avall. Genolls a terra, peu esquerra entre les mans, ben endavant. Pit obert i miro a dalt. Acosto el peu dret, exhalo, inhalo a dalt i exhalo. Molt bé. Des d'aquí anem a buscar el triangle. O sigui, des de... Aquests mitjons són nous. Bueno, anem a buscar el triangle. Posem cama dreta endavant, cama esquerra, fem un pas enrere i tenim més enrere el taló que la punta. D'acord? Obrim el pit cap en el mateix sentit que l'estoreta mirant de costat. Mans a costat. Separo costelles de caderes i vaig a buscar allunyar-me'n per posar la mà a sobre de la cama. Un cop la tinc, vigilo i estiro per tenir l'espatlla a la mateixa alçada que la mà. La mà i l'altra. O sigui, si estic fent això, si estic de front, apreto per tenir els dos braços en línia, d'acord? I la cadera també alineada. Aquí estem treballant forces contràries. La cadera intentem obrir-la, intentem obrir el genoll. Sí? Arrelem els dits dels peus a terra. Respirem. Tornem al costat i tornem endavant. Tanquem. Anem a fer-ho a l'altre costat. Tirem peu dret enrere, no gaire, taló més tancat, caderes obertes al costat, lluny i anem a buscar la cama, arrelem per pujar i mirem mà dreta. Respirem en aquesta postura. Sentim com arrelem els peus, com des de l'arrelament dels peus intento obrir la cadera dreta i pujar la mà més amunt. No més enrere, sinó més amunt. Torno a dalt i torno a tancar endavant. Molt bé. Braços amunt, inhalo. Mans a terra, exhalo. Inhalo, miro endavant i saltes o fas un pas enrere. Molt bé. Des d'aquí pots o bé baixar el chaturanga o genolls, pit i barbeta. Chaturanga és això. I d'aquí vas a gos que mira amunt, gos que mira avall. Molt bé. Inhalem, peu dret a dalt. Exhalem, peu dret on tinc mà dreta. Aquí. Sí? Perfecte. Ombro dret per dintre i vaig a baixar genoll esquerre a terra, el peu al baixo i miro endavant, endavant. Si conec alguna variació i vull baixar més, puc baixar el colze o el cap o simplement em quedo aquí. Aquí és important que notem com la cadera s'està obrint. Molt bé, traiem el peu
Anem a embrió un momentet. Tornem a 4 potes. Anem a gos que mira avall. Ara peu esquerre dalt. Peu esquerre on tinc mà esquerra. Entro l'ombro esquerre per dintre del genoll, vaig endavant, genoll dret a terra, l'empeine a terra, tiro endavant i si puc baixar amb el pit obert, baixo i baixo, fins on et digui el teu cos. Si està bé aquí, està bé. Respires i sents el teu cos. Treus la mà, vas a buscar un petit embrió de descans. Tornem a 4 potes. Posem el peu dret a davant. D'acord? Mà dreta, genoll dret. Mà esquerra dalt, anem a fer la torsió cap a la dreta. Inhalo i el colze esquerre el col·loco per fora del genoll dret. Apreto per obrir el pit al costat. I llavors, un cop el tinc obert completament cap al costat, apreto una mà contra l'altra per col·locar els dits al mig de l'esternó. I respiro. En cada exhalació entro més al ventre cap a dintre, sentint com puc controlar la respiració i com obro nous canals a dintre del meu cos, nous canals de respiració i d'energia. Molt bé, mans a terra i anem a canviar de cama. Trec la cama dreta, jo em posaré d'aquest costat perquè ho pugueu veure millor i passem la cama esquerra davant, mà esquerra, genoll esquerra, apretem per pujar dalt, inhalo, separo costelles de caderes i vaig colze dret per fora de genoll esquerre. Igual que hem fet abans, apreto amb el colze per obrir l'espatlla i obro el pit cap endavant. I llavors apreto amb la mà per col·locar els dits al mig del pit. Aquí. És molt important la força de l'ombro dret i allunyar l'ombro de l'orella. Lluny. Molt bé. Arrelo els peus a terra. Respiro. Miro amunt i enrere. Molt bé. Mans a terra. Vaig a un petit embrió. Anem a fer una postura d'equilibri, o sigui, ens aixequem, gos que mira avall i anem caminant, peus entre les mans, fins que ens quedem dempeus. D'acord? Anem a fer una petita postura d'equilibri, que serà l'estrella de mar. Peu esquerre a terra, obrim les cames, els braços i ens deixem caure cap al costat. Controlem amb la respiració. Intentem allunyar totes les extremitats. Fora, lluny, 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 lluny. Lluny. Respirem. I canvi de costat. Peu dret a terra, arrelem, obrim els dits dels peus i anem a buscar la postura a l'altre costat. Ombros baixos. Respirant. Busques un punt a davant teu on pots posar la mirada i tornem. Baixem els braços i seiem a terra. Molt bé. Ens agafem els genolls per sota. Tenim l'esquena recta. Per què no vull fer això? Perquè no tothom arriba i a més si ho fem amb l'esquena
Amb els braços estirats tendim a corbar l'esquena, això ens pot produir lesions a l'esquena. I el que fem al ioga és ahimsa, que és la no violència, el respecte cap al cos. Llavors, en tot moment, el que volem és protegir els òrgans, que és on tenim la vida, i els genolls i els peus és igual si estan estirats. Això ja ho fem a les altres sessions que podem veure aquí en el claror. Aquí el que anem és a protegir i a cuidar els òrgans interns. Llavors, per això, encerclem els genolls, estirem l'esquena i baixem el cap. Si ets molt flexible i arribes als peus, sempre amb els colzes plegats per poder estirar i no lesionar-te de l'esquena. Inhales, estires l'esquena i exhales. Obrim les cames una mica. Sí? I anem a posar les mans on arribem, és igual si arribes aquí com si és igual. Les mans, obres braç esquerre i vas amunt i cap al peu dret. Si ets molt flexible i vols agafar-te i per mirar per sota de l'aixella ho pots fer. No és important, l'important és estirar l'esquena. A dalt de nou i ara a l'altre costat. T'agafes del peu esquerre i estires tot el costat dret cap amunt. Inhales, exhales. Anem a fer una petita inversió, portant les cames amunt. Primer aquí enrere, ens agafem de l'estoreta per ajuntar les escàpules per darrere i d'aquí pugem a dalt. O qualsevol postura intermitja que protegeixis l'esquena està bé. Respires. Respires i observes el teu cos, baixes els genolls al front, els palmells contra el terra i vas baixant vèrtebra a vèrtebra, controlant l'esquena. Molt bé, baixes els talons a terra i puges caderes a dalt. Ben amunt. Els dits grossos dels peus estan apretant contra el terra, ben amunt. Molt bé. Ens agafem de les cuixes i pugem. Tornem a seure, com hem fet al principi de la classe. Ens agafem del genoll dret amb la mà esquerra i anem a torsionar cap a la dreta i cap enrere. A l'altre costat. Estires la teva esquena tot el màxim que puguis, cap amunt i cap enrere. Ara inhales i deixes anar. I és el moment de la relaxació final. Et poses els mitjons, el jersei, la manta, i farem un minutet d'estirament a terra, de relaxació a terra. T'estires completament plana o pla a terra i les mans al llarg del cos. Aquesta és la postura que en diuen de Shavasana, de l'home mort. Aquí. I des d'aquesta postura comencem a baixar tota la part com si fóssim un gelat que s'està fonent al mig del desert, completament contra la terra, com si tot anés baixant. Passem les mans, relaxem els peus, els deixem caure, les espatlles, els ronyons. Relaxem els músculs de la cara, les galtes, cap al terra. I seguim en aquesta postura. Tal com esteu,
I mica en mica anem activant mans, peus. Et poses de costat per seure. Quan estiguis asseguda o assegut, ens ajuntarem per cantar un nom i acabar la sessió. Inhalem. Mans al pit. Namaste. Namaste vol dir salut per tu, salut per l'univers, harmonia. Namaste per tots. Ara tornaré a posar els comentaris, si teniu alguna pregunta o alguna cosa. Avui estarà tot el dia en Instagram Live. I si teniu alguna pregunta o alguna cosa, doncs benvinguts. Moltes gràcies per estar aquí. Us agraeixo molt tot el que... Gràcies a vosaltres, bon dia. Moltes gràcies. Moltes gràcies per estar. La veritat és que és un plaer que estigueu aquí, en aquests moments que són tan complicats per tots i totes, que hi ha gent que tenen familiars ingressats, hi ha gent que tenim coneguts, alguns n'han sortit ja, cosa que és meravellós, i altres doncs no tant, però estic convençuda que aviat tot això passarà i tornarem a la normalitat i esperem que... Moltes gràcies per aquest racó de pau, moltes gràcies a vosaltres, m'encanta molt que estigueu, Núria, Nono, Mònica, Letícia, de veritat per mi és un plaer que estigueu i agraeixo a Claró que em doni aquesta oportunitat durant aquests dies perquè sempre si podem expandir una miqueta la pau i l'autocompassió cap a nosaltres i cap als altres és meravellós. Moltes gràcies a tothom, namaste, fins aviat, gràcies. Moltes gràcies. Comentaris preciosos, us ho agraeixo a tots i a totes. Preciós. Gràcies. Fins aviat.